Radio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Radio América Barcelona. Bon dia, bon vespre, bona nit. Molt contents d'estar aquí altra vegada amb un punt de trobada, amb una trobada dels catalans de l'exterior, dels catalans, dels catalanòfils, i una trobada que sempre ho diem que va molt més enllà d'un programa. Una trobada real. Aquí, doncs, molt benvinguts i molt agraïts, com sempre, a tots els que feu possible aquesta iniciativa de Casals en Xarxa. En primer lloc avui en Jordi Passarrodona, que ja vam tenir l'honor d'estar amb ell la setmana passada, i avui el tenim aquí com a ja electe, com a assembleista electe pel Consell per la República, i ens fa molta il·lusió. També volem felicitar a tots els que us hi vau presentar, l'Oriol, Roig, en Patrick, la Míriam Esther González, que també tornem a tenir aquí, i a la Rosario, que també va sortir escollida, i a tots. Això és una oportunitat que tenim com a catalans, realment de tornar a agafar la iniciativa i de tornar-nos a empoderar. Bé, doncs, justament va d'això. Doncs, sempre recordem que les mateixes estem sent transmesos per les xarxes dels casals de Guayaquil, Quito, de Paranà, i els que vulgueu afegir-vos-hi, us passem el link també. I doncs aquesta iniciativa, doncs, és de casals, que ho fem, és de tots, dels casals de l'Equador, que vam començar, del de Paranà, de tots, de la Ràdio América Barcelona, que transmet aquest programa doncs, els dimarts. També sempre cal agrair moltíssim a la Ràdio Televisió del Casal de Guayaquil, que fa la part tècnica d'una forma espectacular. I bé, doncs res, molt, molt contents de tornar a estar aquí, i no m'enrotllaré més, i passarem doncs a l'agenda. A l'agenda, i no sense abans expressar la nostra solidaritat amb els nou de Lledoners, que sabem que en Jordi Passarrodona també la va expressar i va fer-hi acte de presència. Passarem a l'agenda dels casals catalans a l'exterior, que ens han preparat la Mercè i el casal de Guayaquil. Endavant, Cíntia. Tenim algun problema? Ok. Estoy un poco lento porque ya esto estaba delegado a mi señora esposa, que ahora está ocupada. Ok. Buenas tardes, buenas noches, doctor. Aquí está es la agenda de Casals en Xarxa. Iniciam actividades de la lengua catalana y de otras. Paraná segueix amb lengua petita. Per a joves i adults, les classes de català i tallers de català també. Casal Català de la Plata continua amb les classes d'occità. També dicta classes de català de manera virtual. Casal Català d'Àrab del País Basc fa classes de català també. Com cada dissabte, el Casal Català de Guayaquil fa classes presencials de català a 4 grups d'idiomes de 3 nivells. Casal Català de Santa Fe d'Argentina ofereix classes presencials de català. Casal Català dels Països de Catalans de Quito ofereix també classes de català tot l'any. Casal Català de Stuttgart, Alemanya, fa classes de català online per adults. També classes per petits
es en el nombre, el programa es Unsplay. Clases de catalán presencial también en Buenos Aires. También un programa para que practiquen, parlen desde Buenos Aires también. Desde el Casal Catalán de São Paulo se inicia el curso de lengua catalana. Hará altres convocatorias que hacemos el Casals. Casal dels Països Catalans de La Plata continúa abierta la seva convocatoria per el Coral Montserrat. El Centre de Català de Mendoza, Argentina, invita a fer puntets de coix a la seva escola de punteiros. I també des de Mendoza convidada a incorporar-se al seu coro Montserrat Dendrell. La setmana passada vam tenir punt de trobada, la segunda taula rodona amb els candidats representants al Consell per United Kingdom i Europe. El Casal Català de Paraná va tenir la nit de museus en Terrians. Des del Casal Català de l'àrea de Washington, D.C., la Ariadna Farrés ens va brindar una classe de panellets online. Cuinixat del Casal Català de Guayaquil vam tenir ametlles salades delicioses amb la Cati Santa Maria, retransmet la RAP. Des de Buenos Aires vam tenir la nit dels museus. Aquí som, vam tenir a Maria Pilar Gil des d'Escòcia, científica, escriptora i representant al Consell per la República pel reste del món. El Casal Català de Stuttgart va celebrar el seu 12è aniversari aquesta setmana. Avui, en punt de trobada, tenim el Jordi. En Arquitectura i Arts, Gisela Zambrano entrevistarà amb Carlos Mera, dissenyador de modes i president de la SADICME. Disrupciones continua dissabte amb Casa Batló, amb Àgueda Serra i Neu Zapata. Stuttgart farà un taller de panellets per celebrar la castanyada dissabte. Casal Català de Benautuerto invita a escoltar el seu coro vocal Catalunya, que farà cants populars en la parròquia de Sant Gaietà. En cuina i xat, el Casal Català Guayaquil s'invita a provar albergines macerades, una exquisitez. Casal Català de Buenos Aires fins el 30 de novembre ofereix un curs el franquisme en Catalunya. I en qui som tindrem a la Marie Lefebvre Fonollosa, enginyera i científica catalana nascuda en França en el tema La Tierra desde el Espai. El cinema al Casal tenim del director català Luis Miñarro, La Escudela, i el país invitat va ser França. I d'ahí tenim dimarts els poetes al Casal. També des de Buenos Aires, cada dimarts l'Adriana Rodríguez donarà el taller de guió literaris. I seguim en Buenos Aires cada dilluns tallers de teatre Puntes de la Luna. El taller, el mateix dia, taller d'iniciació de tango de salón amb la Adriana de Pablo i Hernán Jiménez. El grup Caliu del Centre Català de Rosario organitza el taller pràctica de recursos didàctics amb Enric Viladrich.
El Cine Orfeo de Mèxic continúa amb el cicle director Ventura Pons i la pel·lícula Cola, Colita, Colasa. En Xocolat i Conta serem Pirates, un programa per tota la família. Catalunya Avui, des de Buenos Aires, amb interessant entrevistes cada dimecres, 22 hores de Catalunya. El dijous que ve, Casals en Xarxa, en punt de trobada, tindrem Antonio Baños amb la situació actual del moviment republicà. Més endavant, La Plata avança amb la jornada 10 de restauració de mosaics trencadís amb Anna Cusó des de Barcelona. I tindrem les Anaxovetes des del el Catalan Sound Festival que organitza la RAP. I també des de Luxemburgo tindrem obra de teatre Memòria de les Oblidades. Xocolat i Contes, novembre 11, amb el tema Els Temps. Luxemburgo presenta tot recordant i descobrint a Xeico Boix. El 5 farem un especial de xocolata des de Luxemburgo, també recordant i redescobrint a Xesco Boix. I tot lo podets trobar a casalsenxarxa.cat, per publiquen les activitats presencials o virtuals, comparteix el teu cartel al correu electrònic agenda@casalsenxarxa.cat. Fins de just que ve. Merci. Moltíssimes gràcies, Santiago. Aquí ja preparant-te pel viatge a rebre el premi de Batista i Roca. Ah, per cert, podem aprofitar per felicitar la FIEC, la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, que va fer 25 anys aquest 2 de novembre. Molt important. I bé, també dir-vos una altra novetat, que és avui, recent, per això no ha sortit a l'agenda, que és que s'ha inaugurat un xat, juntament amb Catalans al Món, de pares i mares de tot el món, d'arreu del món, on podrem doncs, compartir activitats infantils i etcètera, no? Llavors, si us interessa, us posarem en el xat la informació de Catalans al Món per fer-ho, per unir-vos a aquest xat de pares i mares, que serà una eina molt, molt important. És evident que era una necessitat també treballar millor i fer xarxa en aquest sector, no? Abans he anunciat en Jordi Pessarrodona i he parlat que s'ha estat escollit i felicitat, però de fet avui el tema de la xerrada serà cultura popular a Puig-reig. I bé, doncs abans de donar repàs, en Martí Ferran llegirà una breu presentació, massa breu. Moltes gràcies, Cristian. Moltes gràcies, Jordi, per ser aquí. Conegut activista i comediant i pallasso de Puig-reig, fou fundador de la companyia de teatre del carrer Gog i Magrog a l'any 1988, amb la qual dirigí diferents espectacles i feu més de 1.000 actuacions als Països Catalans, França, Regne Unit, Itàlia, Portugal, Irlanda, Canadà, Estats Units, Països Baixos, Alemanya, entre altres. En Pallasso sense fronteres, realitza diferents expedicions a Croàcia, Bòsnia i Senegal. En anys posteriors s'especialitza en direccions artístiques com la Fira de l'Aixada, a Manresa o a Matineres d'Avinyó, entre altres. Del seu extens currículum s'ha assimilat també la coordinació artística general de les Jornades Folklòriques Internacionals i la coordinació de l'Aula dels Arts del Carrer, de Sant Joan de Vilatorrada, població de la qual era tercer tinent d'alcalde durant el referèndum de l'1 d'octubre. La seva acció de fer-se una foto amb un nas vermell al costat d'un policia nacional el 20 de setembre del 2017 feu que fos acusat de delicte d'odi i encausat i convertir-lo en un símbol. El juny del 2020 va deixar la seva militància en escrit d'Esquerra Republicana de Catalunya en desacord amb la línia del partit. Aquest diumenge va ser escollit representant de l'Assemblea del Consell per la República per la Catalunya Central. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, doncs... Benvingut.
Ara ja hem parlat molt nosaltres, ara et voldríem donar pas a tu que ens expliquis una mica sobre el tema, no? Després ja conversarem moltíssim. Bé, bon vespre a tots i a totes, tal com he dit a la presentació. I quan he demanat de parlar de la cultura popular és perquè em sento un activista de la cultura popular, precisament, que la vam convertir en professió. Fa molts, molts, molts anys ja, quan encara en Lluís Puig, l'actual conseller de Cultura a l'exili, era tècnic de la Generalitat de Catalunya, tècnic del Departament de Cultura, ja vam començar a treballar colze en colze perquè la cultura popular tingués un discurs a nivell internacional. Aquí és on vaig començar a desenvolupar una tasca que el conseller de l'època, que era el conseller Tresserras de Cultura en aquella època, va dir una frase que jo me la vaig fer molt meva, que va dir: la cultura popular té molt discurs però té poc ritme, i que per tant havíem de donar ritme a la cultura popular, sobretot per mostrar-la a altres països. I això vam entomar, llavors vam crear aquest tipus d'espectacles inspirats en la cultura popular en la qual tinguessin ritme. I m'explico amb això. Per exemple, si tu vas a una jornada castellera a una plaça emblemàtica com és la plaça del Blat a la Vila de Valls, entres en aquella simbiosi del que és ja la Diada Castellera i ets capaç d'esperar-te durant bastantes hores a que hi hagi un castell i després se'n construeixi un altre i un altre, no? I pot durar moltes hores. En canvi, si això ho portes en una plaça, en una ciutat com per exemple a Roma, podria ser, si no dones un nivell d'espectacle, la gent es pensa, quan han vist un castell, que s'ha acabat ja la jornada, no que allò durarà més. Per tant, aquí és on es tenen de crear aquestes dinàmiques d'espectacle, i el ser la cultura popular catalana tan rica i tan transversal, pensem que Catalunya és un país que ja tenim influències de la Catalunya vella i la Catalunya nova. O sigui, moltes, per exemple, a nivell musical, tenim tota la banda de l'Ebre, que seria la Catalunya nova, amb les influències morisques, que són tots els instruments de corda, que són meravellosos. En canvi, tenim la Catalunya vella, que té tota aquesta altra tradició més carolíngia, no? Mai van arribar els morisc fins a la zona de la Catalunya de muntanya. Allà la instrumentació és molt instrument, molt de pastors, les gralles, les tarotes, instruments de vent. Aquesta barreja tan singular que té Catalunya donen també amb els balls tradicionals, on hi ha aquesta riquesa folclòrica tan extraordinària, que podem venir des dels balls de bastons o balls tradicionals dels esbars d'ençaires, a construccions com són els castells, a figures com són els gegants, a bestiari com és la tradició del foc. O sigui que té tota una barreja, si ens anem amb el foc. Per exemple, jo que estic ara visquent al Berguedà, i aquí tenim Berga, la ciutat de Berga, on hi ha aquesta tradició precristiana, que és la Patum, on milers de persones el dia de Corpus, el dijous de Corpus, es fa en els salts de plens, en el qual la gent, milers de persones, giren en el sentit contrari de les agulles del rellotge, que és en el sentit que gira la Terra, o sigui que és aquesta tradició precristiana, però que el cristianisme va saber adaptar a les seves tradicions. Aquesta simbiosi tan espectacular que té, per exemple, aquesta festa, que té aquesta tradició pagana, com l'extrapoles i la portes al món? Doncs aquí és on vaig desenvolupar i d'on vaig, es pot dir, mamar la font del meu treball. I un dels grans èxits que, de fet, amb aquest espectacle vam donar la volta al món, que es va inspirar en la Patum de Berga, era un espectacle en el qual utilitzaven pirotècnia, el bestiari que vam construir no era un bestiari típic com són els dracs o altres feres que s'han creat dintre del bestiari català, sinó que vam entrar en el microcosmos del microunivers dels insectes i vam construir un bestiari amb insectes gegants, una mantis manipulada per xanquers,
una papallona també portada per Xenquers, etc. No? Tot aquest espectacle que estava inspiradíssim en la Patum, o sigui que també girava en el sentit contrari de les agulles del rellotge, hi havia una apoteosi de foc, però el foc no era amb explosió de petards, sinó només apoteosi de color. No hi havia agressivitat, perquè una mica el recurs moltes vegades en el teatre de carrer sempre ha sigut quan utilitzes el foc, és el bo contra el dolent. Aquí no hi havia ni bons ni dolents, senzillament era una apoteosi de vida i feien servir la pirotècnia com a apoteosi de vida. Això ens va donar un prestigi a nivell mundial des de la Fira de Tàrrega, que ens va rellençar i ens va donar l'oportunitat de viure del teu somni, que és el teu treball, el que tu t'encanta fer, poder-hi viure, no? Poder-hi viure el dia a dia. Sempre he explicat també que si tens la part familiar molt coberta i a més treballes en una cosa que t'agradi, tens la vida totalment complerta al 100%. Jo puc dir que he arribat en aquest punt, no? I això em va fer durant moltíssims anys, des de l'any 88 que vam fundar la companyia, i poder viure d'aquest somni ha sigut extraordinari. I en aquests anys, perquè per això m'autodenomino comediant i pallasso, perquè la tècnica del clown, del pallasso, en el teatre de carrer és primordial també per arribar, perquè és el feedback que tens de proximitat amb la gent. Però em considero més comediant perquè són els antics artistes que anaven de plaça en plaça i de poble en poble, que a canvi potser de menjar o de pocs dinerons feien els seus espectacles. Jo em considero un hereu d'aquests antics comediants, d'aquesta jugleria que venia des de l'edat mitjana i que als nostres dies ens hi podem guanyar la vida. Gràcies a això, també aquí va néixer també potser l'esperit activista, i és quan vam fundar conjuntament amb el Jaume Mateu el Tortell Poltrona el 1992 Pallassos Sense Fronteres. I a la segona expedició de Pallassos Sense Fronteres ja la vam fer des de la meva companyia, a l'ex-Jugoslàvia, i allà ja puc dir que el nas de pallasso ja va ser una eina reivindicativa. Quan ens trobàvem amb les tropes croates o sèrbies que no ens deixaven entrar als seus territoris perquè anàvem a portar un somriure als camps de refugiats, per protestar nosaltres ens posàvem el nas vermell al costat d'ells i ens quedàvem les hores que fes falta fins que ens deixessin passar aquelles aduanes o aquelles fronteres. També tinc de dir que això mai va provocar cap tipus de conflicte entre ells, ni s'ho van agafar malament, abans al contrari. I també vull recordar, ho he explicat moltes vegades en xerrades, que quan vas a un país en conflicte, amb una missió d'aquestes d'ONG, tu signes un paper conforme si entres en un país en conflicte, si et passa alguna cosa, ningú manarà res de tu, no? O sigui que te la jugues. En canvi, aquella gent van saber acceptar aquella protesta simbòlica com allò que era, no? Que érem clowns, que portàvem el somriure i que aquella eina era de pau. Això ens va donar ales. Ens va donar ales i a mi em va encantar ja utilitzar el nas vermell i a partir d'aquell moment vaig dir sempre l'hem de portar a la butxaca perquè mai saps quan un nas vermell et pot fer falta. Amb això han anat passant els anys, vaig continuar treballant amb aquesta feina, però quan teníem algun moment, algun forat buit a l'agenda, l'invertíem en poder fer expedicions de Pallassos Sense Fronteres. Per això he arribat a fer fins a 5 expedicions a l'ex-Jugoslàvia, una expedició al Senegal, i després em vaig fer també una altra a la República Dominicana, però amb una altra ONG que no era Pallassos Sense Fronteres, sinó que era Codespa per portar a nens amb càncer, podien portar pròtesis i altres coses que els feien falta. Tot això, dintre de l'activisme, dintre de les ONGs, jo considero que em van fer aquesta manera d'entendre el món molt solidari amb tothom, sense cap tipus de barrera, sense cap tipus de barrera social, econòmica, racial, sexual, etcètera, etcètera. Això ens dona una manera de fer diferent, que penso que això és el que té el món de l'art també, i que ens permet tenir aquesta visió que et porta a reclamar els drets polítics i nacionals del teu país,
però mai intentant tancar fronteres, que és el que a vegades no s'entén quan reclamem la llibertat de Catalunya, sinó també oberta, però sí amb estructura petita, perquè jo soc de les persones que penso que com més petita és l'estructura, més bé et pots administrar. Tenim l'exemple de Suïssa, l'exemple de Luxemburg, i per això reivindico els drets nacionals catalans, per no parlar de tots els drets històrics que tenim des de fa moltíssims anys. No? Però només per això ja em donava en peu a sentir-me un activisme de les lluites nacionals. Això em porta precisament a ser membre actiu d'una altra associació que es crea l'any 2000, crec que és bo, que és la Clown Insurgent Army, en la qual els clowns, amb un nas vermell, ens posem davant de situacions d'emergència, en el qual hi ha conflictes, per exemple, quan els antidisturbis estan a punt d'actuar, posar-te davant d'ells amb el nas vermell i intentant-los imitar, a vegades això provoca que ells també se'ls escapi un somriure i no provoquin aquella càrrega. Això va funcionar bastants anys, però malauradament es va dissoldre la Clown Insurgent Army, i arribem al 2017, quan em situo al costat d'un guàrdia civil amb el nas de pallasso i em canvia la vida, que és el que em va sorprendre, perquè aquella acció que jo havia fet en moltes altres ocasions en altres països com a protesta o com a reivindicació no havia tingut conseqüència. Aquí pensava que passaria el mateix, l'únic que pretenia un nas vermell era protestar amb aquella injustícia dels escorcolls, i en canvi la mateixa nit ja vaig començar a rebre amenaces i fins i tot amenaces de mort, no? I ja vaig pensar que alguna cosa estranya passava en aquest país que no havíem acabat de tancar. Jo era de les persones que sempre havia cregut fermament que Espanya era un dels països democràtics més grans del món. I això t'ho permet dir el fet de viatjar. Un parell d'anècdotes que penso que són importants per veure fins a quin punt estava enganyat, però com enganyava també l'estat espanyol. Està actuant als Estats Units, a la ciutat de Nova York, curiosament, curiosíssima, perquè era un mes abans dels atemptats a les Torres Bessones. Just un mes abans estàvem en aquelles vingut en un espectacle de pirotècnia que crec que ara seria absolutament impossible de poder-lo fer. Doncs el mes abans dels atacs a les Torres Bessones estàvem de gira per als Estats Units i Canadà, i un dels dies de descans, amb una partida de pàdel que estàvem fent, amb un company, sense voler, li vam donar un cop de raqueta al cap i se li va fer un petit trau al cap en el qual necessitava una visita a metge i uns punts de sutura. Doncs amb la diferència horària, quan vam anar-lo a curar allà, es van negar a curar-lo si no tenien un paper de la Seguretat Social espanyola. Com que aquí estava tancat, el país espanyol era de matinada, les 7 hores de diferència, no el van voler atendre, però de cap manera anava sentant i no li donaven era una gasseta que nosaltres mateixos la tanquéssim. Fins que no va arribar el paper d'autorització de la Seguretat Social espanyola, no el van atendre. Fixeu-vos la diferència. Aquí estem en un país en què la sanitat és universal i gratuïta i primer es cura a la persona i després, si en cas, ja reclamaran els diners. No? Això donava la sensació que era un país molt avançat democràticament i molt més preparat que altres. Una altra anècdota va passar a Anglaterra, que per als espectacles que utilitzàvem fort necessitàvem una mica d'esprit de vi, alcohol, per encendre les antorxes. Vam anar a una farmàcia per comprar tal com anem aquí normalment, fins i tot als supermercats el trobem, i allà no sols no ens el vam poder vendre, sinó que vam fer venir un representant del govern de la ciutat per dir que nosaltres volíem comprar un material prohibit. O sigui, fixeu-vos quina gran diferència això en un país amb una tradició democràtica com és Anglaterra. Això et porta a pensar que estàs en un país amb un règim democràtic absolut
i que estàs molt bé, que estàs molt bé. Em vaig pensar aquell dia 20 de setembre que aquella protesta simbòlica no tindria cap conseqüència, creient que això, no?, que hi havia una acceptació democràtica. Estava molt sec, em vaig adonar, no?, perquè el que va aconseguir fer la transició mai feta de l'estat espanyol ha sigut que, mentre no hi haguessin reivindicacions nacionals, mentre no hi haguessin reivindicacions de país, tot semblava un règim de llibertats absolutes. I podies fer i podies dir el que volguessis. En canvi, des que hi ha hagut les reivindicacions nacionals, hem fet una regressió, o sigui, s'ha vist la cara autèntica d'aquell franquisme que mai havia marxat, però que alguns ens havíem cregut que sí que era fora, i que han provocat aquesta repressió i regressió brutal. I dic regressió també perquè actualment el món artístic passa una cosa que és duríssima, que això amb el Toni Albà i el Joel Joan venim denunciant des de fa temps, que és l'autocensura que estan fent els artistes. Els artistes ara actualment tenen una mica de por a perdre feina i dir el que pensen realment, i els que ho diem tenim a vegades un boicot no reconegut, però que és de tota l'àrea dominada per partits que són nacionalistes espanyols o que són unionistes, i sempre et diran, et dic no reconegut perquè sempre et diran que el teu espectacle no encaixa en la seva programació, però abans treballaves al 100% en aquests ajuntaments i ara treballes al 0%. Aquí és on te n'adones que hi ha aquest boicot. Per altra banda, recuperes molta feina pels altres que sí que són més del teu color. Aquestes coses és el que et fan adonar de la mancança democràtica com a país. Ho torno a relacionar ara amb la cultura popular perquè els darrers anys, coincidint amb la crisi econòmica brutal que hem patit, vaig passar a especialitzar-me, aquí s'ha apuntat una mica, en dirigir festes de recreació històrica en diferents municipis, amb un programa que va crear la Generalitat, que era el Fem Festa, no, l'Escola Catalana de la Festa. I era agafar algun fet singular de ciutats, per exemple, Avinyó, que havien tingut una acció amb la Guerra dels Matiners, aquella guerra entre liberals i carlins. Llavors, agafar aquest fet històric i involucrar a tota la ciutat amb entitats, els esbarts dansaires, els grups de teatre, els grups de música, tot el que hi hagi en aquella ciutat, involucrar-los en fer aquesta festa ciutadana de recreació històrica que al mateix temps reconverteixen la ciutat en una festa temàtica que amb el temps es pot convertir en centres d'interpretació d'aquell tipus d'esdeveniments. Aquesta ha sigut la meva tasca durant els darrers 10 anys, es pot dir, fins que va haver aquesta protesta simbòlica. També això ho combinava amb la coordinació artística de les Jornades Internacionals Folclòriques, que també ho heu dit, però també de l'Aplec Internacional. L'Aplec Internacional que aquest any s'ha fet molt famós perquè es desenvolupava a l'Alguer i és on va ser detingut, curiosament, el president Puigdemont. Em va fer molta gràcia perquè fins a la repressió durant 15 anys era el director artístic de la Plec Internacional i vaig voltar per diferents ciutats i vaig deixar-ho justament l'any que va haver la repressió, que a més anàvem a Washington a fer la Plec aquell any i ja no hi vaig poder assistir degut a tot això i pels embolics judicials que tenia i aquest canvi de vida molt bèstia que es havia produït a la meva vida. I aquest any vaig estar a punt de recuperar aquesta feina, però a darrera hora no hi vaig assistir i fixeu-vos el que és les circumstàncies, que és on detenen el Puigdemont i a la Plec esdevé conegut arreu del món. Que aquí tinc de dir que els casals catalans sempre ens han ajudat quan hem fet la Plec Internacional. Recordo la Plec de Frankfurt, que si no són pels casals catalans que vivien a Alemanya, no es hauria pogut desenvolupar sense la seva ajuda. Altres fires també internacionals en les quals els casals catalans han sigut importantíssims. Aquí va ser el meu primer contacte
amb casals catalans a l'exterior i que hem creat feedbacks interessants. Com a curiositat puc dir que dintre d'un casal català que suposo que deu estar vinculat perquè els d'Alemanya no sé quants n'hi han, però van construir una geganta que era l'Elisabeth Christine, que era la dona del Carles, l'arxiduc Carles, els últims emperadors, bé, els que van ser a la resistència del 1714 i van fugir a darrera hora amb els embats de Felip V. I a l'Elisabeth Christine, que era filla d'Alemanya, li han construït una geganta al casal català d'aquesta ciutat, que no recordo el nom, però sé que hem tingut molt contacte també i tinc molt bons records de tot això. Per què he donat tantes voltes i he vingut cap aquí? Perquè tot està molt a prop una cosa de l'altra. I voldria acabar aquesta xerrada, que potser m'estic enrotllant moltíssim, però m'agradaria explicar-vos que viure de la feina que t'agrada és una gran satisfacció, ho he dit a l'inici. Però si més a més vius de fer espectacles, encara és doble. I us explicaré el perquè. Sempre els artistes, quan anem a actuar, en el lloc on anem, és una festa. I quan la gent està de festa, té una predisposició especial. Et trobes en llocs en què la gent està molt oberta i molt propera. I això, enllaçar festes amb festes, ens fa viure un món que potser no és el món de veritat, però sí que és un món que per mi és una meravella. És una meravella i és un agraïment immens poder treballar i viure i pràcticament mamar d'aquesta cultura popular en la qual vam trobar la font d'inspiració. I al moment ho deixaria aquí. Si teniu preguntes o el que vulgueu, endavant, perquè m'he enrotllat moltíssim. Em sembla que m'he anat de rodes a pilats, que sí? Clar, clar. Molt, molt interessant. Bé, doncs, ara passarem a la secció de set obert. He vist que quasi gairebé ja són les festes de Sant Martí, no?, de Puig-reig. Sí. L'11 de novembre. L'11 de novembre, sí, festes de Sant Martí, sí. És la festa major d'hivern d'aquí, de Puig-reig. També un municipi del Baix Berguedà, es pot dir, és a l'inici del Berguedà, també molt arrelat a les tradicions. Precisament ara aquí a Puig-reig tinc un feedback molt, molt, molt bonic amb l'Ajuntament de Puig-reig. M'han posat com a dinamitzador de les festes. Hi ha una festa temàtica també, que és la Festa dels Templers. Aquí hi va haver una partida templera dels pocs castells templers que queden a Catalunya i fem una festa cada any a principis de juliol, en la qual l'Orde del Temple està com a gran protagonista i és el que us deia abans, no? Festa temàtica en la qual involucrem el poble. Però ara estem creant una cosa que penso que serà molt bonica, aprofito per ensenyar-vos-la. Aquí tinc el tronc de Nadal, ho veieu? El tronc de Nadal. Doncs crearem la festa d'anar a caçar tions. Aniran els nens a buscar els tions al bosc. Però es trobaran un personatge que l'hem recuperat de la cultura popular catalana, que és el pastor del bosc. I el pastor del bosc, el pastor blanc, també us convido a buscar la informació, us encantarà. Està perduda també aquesta tradició i crec que és important recuperar-la, aquí a Puig-reig ara la recuperarem. És com un silvà, un ermità, aquelles persones que viuen soles i molt en un pensament cap a l'ànima, no? I aquest pastor blanc se'l considera un gran protector de la natura. Això és un missatge important, perquè aquest personatge l'hem creat perquè sigui el missatger dels Reis d'Orient. I per què ha de ser un protector de la natura? Primera, perquè és un ermità, per tant, una persona que només vesteix amb una túnica, no hi ha ostentació de la riquesa, que a vegades els reis el que fan és una ostentació
d'una gran riquesa que venen, no? I venen carregats de joies i venen carregats d'aquestes coses. Jo crec que és bo també que el missatge reial sigui que el missatger, el que recollirà les cartes, sigui aquest personatge. Però aquest personatge també s'ha encarregat d'explicar les tradicions de Nadal i explicarà, entre d'altres, la història dels maneirons, que són aquells fullets petits que són els que tenen, que fabriquen els tions i els deixen amagats al bosc, però que els tens de tancar dintre d'un canut on hi caben també agulles, perquè si els deixes anar tot el dia no paren de treballar i llavors no saps què fer-ne d'ells i t'ho destrossen tot. Recuperar aquest tipus de tradicions penso que és molt bonic. També perquè va arribar l'arbre de Nadal aquí i les llums de Nadal. Explicarem que les llums de Nadal eren les festes del solstici d'hivern, que il·luminaven amb les antorxes la gent perquè reclamaven que hi hagués llum, reclamaven que el sol tornés, i per això il·luminaven els carrers amb aquestes antorxes. I què ve la tradició d'aquestes famoses llums de Nadal que ja veieu amb el que s'ha transformat arreu del món, no? No, d'una tradició precristiana es transforma en una cosa fantàstica com poden ser aquestes llumetes. Això també volem explicar aquí, d'on venim, aquest tipus de tradicions, i ho lliguem també amb l'arbre de Nadal, que el convertim en l'arbre dels desitjos. Farem que els nens, amb material reciclat, facin una sèrie de missatges escrits amb aquest arbre dels desitjos i els penjarem amb uns arbres que estaran en uns jardins a l'exterior durant totes aquestes festes nadalenques. No? Serà aquest environament especial dintre d'aquest bosc que també els convida aquest personatge a ser-hi. Que també amb material orgànic, amb material de la natura, el Silvà fabricarà unes bústies que deixaran diferents punts del poble perquè els nens dipositin les cartes que dirigeixen els reis. No? O sigui que busquem una mica aquesta barreja i com un retorn cap a la natura. No? I al final aquest espectacle acabarà en què trobaran trossos de tió que l'han de construir, el trobaran distribuït per diferents parts del bosc, el construiran i se l'enduran a casa, el cuidaran, el vetllaran, li donaran el menjar perquè la nit de Nadal faci la feina de cagar. Jo penso, és molt il·lusionant. És molt il·lusionant tot això, ja ho veieu, no? I sobretot barrejar-ho amb el missatge que penso que ara és important, que serà el de respecte a la natura. Recuperem una mica, altre cop, tornem a connectar amb aquesta natura, reutilitzem, reutilitzem els materials, perquè si no estem acabant amb aquest món i donem una herència molt, molt lletja als nostres fills i filles. Doncs, com molt... Quina enveja els nanos, de Puig-reig, serà molt bé, serà molt bé. Passem a la part de Set Obert, que dirigirà i moderarà en Robert González, de l'Orfeó Català de Mèxic. Moltes gràcies, Robert. No sé si passem al vídeo primer, aquell d'aquestes directrius que a vegades els hi fem cas i a vegades no tant. Chat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, si us plau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, si us plau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda.
que es van utilitzar precisament per enfortir els barris. Però què va passar? Que els ajuntaments van voler institucionalitzar aquestes antigues entitats. I això s'ha aconseguit molt, sobretot a l'àrea metropolitana i a la mateixa ciutat de Barcelona, als grans nuclis de població. Aquelles antigues societats, aquells antics casals, aquelles antigues iniciatives es van convertir en centres cívics o centres socials en els quals hi ha el que ho gestiona. És una persona que depèn de la institució. Potser sí que hi creuen molt, però amb els canvis que hi hauran després ja està institucionalitzat i algú ja se'l agafa com una feina i no com una activitat que faiguis d'acord. Això ja és una gran diferència. I després hi ha el tema de l'horari. Un centre cívic s'obre i es tanca, com que és institucional, amb un determinat horari. Quin és el que trenca les regles? Per exemple, a la ciutat de Barcelona tenim l'Ateneu Popular de Nou Barris, que es va negar a que estigués institucionalitzat. Per què és tan diferent dels altres? Perquè té la gestió popular, que no existeix aquesta burocratització que passa amb els altres. Per això dic que sí que està intencionat. Intencionat per què? Per acabar amb la cultura popular? Potser no, però per controlar-la sí. I això no els hi ha funcionat. No els hi ha funcionat perquè lluny d'aconseguir que aquella cultura es mantingués en aquells barris, el que hem aconseguit és que la gent es desencantés i fins i tot ha provocat un efecte contrari, que es creessin petits guetos de població en els quals la gent no s'integra uns amb els altres. I aquest és un gran error, que aquí hauríem de tornar a recuperar aquesta cultura de carrer que ara potser s'està fent a nivell de barris amb el que es diuen aquestes estructures de plans comunitaris, no? Que s'ha fet ara aquests darrers anys. Tu ho coneixes bé a la ciutat de Barcelona, això, a Rosario, que no deixa de ser el que feien abans aquestes entitats que havien teixit això, però que els centres ho havien tallat i ara sembla que vulguin tornar a través d'aquest nom del pla comunitari. La idea és molt bona, sempre i quan no potinegin els polítics amb la seva intervenció. Crec que això és important. Crec que això és important. Si deixen treballar a la gent del barri, que facin i elaborin aquest pla comunitari i el que faci l'administració sigui recolzar-ho a través d'infraestructura i a través de suport econòmic, que és el que ha de fer, però no a través d'una intervenció d'òrgans de decisió, que aquest és el gran error. Si es facis, aquests plans comunitaris tornarien a recuperar aquells temps que això encara s'ha mantingut en aquests nuclis de població més petits de la Catalunya interior que deia abans. Que aquí sí que si t'hi fixes, si tu vas per exemple aquí a Porreig, que hi ha una població àrab important, o Sant Joan de Vilatorrada, veuràs que tots parlen els àrabs un català perfecte, molt millor que el que parlo jo, inclús els pares, perquè s'esforcen en fer-ho. Per què passa a la Catalunya interior i no passa més enllà, no? Tenim una resposta amb això que t'estava dient ara, perquè malauradament hem separat, i al separar hem provocat aquest distanciament. La cultura popular és integradora, absolutament integradora. I això ho lligaria amb la pregunta d'abans que m'ha fet la noia d'Argentina, la Mercè, em sembla, que sí que hem de teixir aquests llaços i ser de ment molt oberta i ser capaços de rebre tal com també donarem. Amb l'expedició al Senegal vam coincidir amb una noia que ara viu aquí, la Tuti Mani, i per tant ara ella està fent cultura popular catalana, la Tuti, però les danses senegaleses, personatges del Senegal, els hem integrat en un espectacle de cultura popular catalana. O sigui que hi ha aquella fusió, ara ho he recordat i respondria el que preguntava abans a Mercè. Això és el bo. Molt bé, Jordi, demanarem que entris tu al Departament d'Exteriors, perquè la teva visió és molt millor, em sembla.
Escolta, acabem la primera, fora de bromes, acabem la primera ronda amb el Santiago des d'Equador, que no havia intervingut encara. Santiago, tens sí, muchas gracias, ara. Muchas gracias. Acá hacemos una distinción bastante importante, pienso yo, puedo equivocarme, respecto de cultura y folclore, ¿no? Yo supongo que la tienes clara, porque para nosotros, por lo menos en el tema de la gestión cultural en el Ecuador, se la ve la cultura como algo que se debe vivir, que se vive, que viene el resultado de vivirse. Y el folclore más bien es un poquito el producto que generalmente es hecho para el turismo. Entonces ahí se considera que sí puede ayudar a financiarlo, pero en realidad corre el riesgo de matar a la cultura. Entonces te preguntaba cómo la ves en eso, y siguiendo ese mismo hilo, la cultura tiene que vivirse, y como tú dices muy bien, se vive en los pueblos, entre las familias, en las plazas, etcétera, ¿no? ¿En qué medida no es este mundo global el que está atacando? Porque muchísima gente, y así es la diferenciación entre lo urbano y lo rural, en el plano urbano tiende a consumir, por llamarle así, una palabra que no me gusta, pero que se usa mucho, a consumir productos culturales globales, ¿no? No locales, sino globales. Y dada esta diferenciación que veo o que vemos acá entre folclore, cultura, globalización y localización, indudablemente coincido contigo, un mecenaje que permita a empresas y organizaciones financiar en la cultura, es difícil, porque la cultura es un algo vivo. Parte de lo que pasa con las culturas de élite, las que tú llamabas muy bien las, es que son financiadas por quienes no las consumen realmente. O sea, no la viven, ¿no? Un concierto puede no ser tan poderoso, por llamarle así, como un evento cultural popular. Yo estoy impresionado con la cultura catalana y realmente me interesa desde el punto de vista del respeto a las localidades, a la cultura, que se mantenga esa fuerza, esa identidad. Es verdad que algo de fusión va a ocurrir, pero entonces la pregunta, sintetizando, folclore versus cultura, globalización versus localización, y cómo ves, aparte del mecenaje, que se financie el tema cultural, de cultura popular, de cultura real, vivida. Bona i boníssima pregunta, també, penso. Per mi la cultura popular no és folklore. Intento explicar-me amb això. Aquesta diferenciació que feu, si agaféssim un exemple, podria ser una tradició ancestral i que es manté en el llarg dels temps invariable, absolutament invariable, això seria folklore, que és reviure tal com es feia en origen i es manté. Si això varia, per exemple, tenim els castellers, per exemple, estan en constant evolució. Això no es pot considerar folklore. Això és cultura viva. Però clar que és cultura popular. Per què és cultura popular? Perquè és feta pel poble i creada pel poble. Per mi és aquesta, no? Llavors hi ha una altra cultura, que és la que dius tu, que potser seria, li podríem dir aquesta paraula, més elitista, o de gent autèntics genis, de gent que té una capacitat absolutament sensacional, grans creadors en diferents àmbits, des de les parts artístiques, que puguin ser l'escultura, la pintura, el que tu vulguis, a altres, música, teatre, que són gent preparadíssima
que tenen aquesta singularitat que això els converteix en autèntics genis, no? Aquesta també s'ha de protegir de cultura, evidentment. S'ha de protegir en el igual que l'altre, no? Però és que una sense l'altra no existirien. No existiria. Quin és el públic potencial que va a veure i que es vol nodrir de cultura? La persona que ja fa cultura. Fixa-t'hi en això. Quan algú viu orfe de la cultura, no tampoc en consumeix. No té cap necessitat de consumir-ne. És un peix que es mossega la cua, eh? Per això és importantíssim mantenir vives aquestes arrels i tot això que dèiem. I les noves tecnologies ens estan fent molt mal en aquest sentit, perquè ara estem en la cultura de la immediatesa, que tot és el moment i amb una màquina, i això sí que fa mal a totes les cultures, eh? Tant aquestes potser més especials, com dèiem, com la de base, que seria la que arribaria a tothom, però en canvi, gràcies a aquesta immediatesa, no ho sé, això del fenomen TikTok, 10 segons i et canses, coses boníssimes, com el que estem plantejant aquí als casals catalans, grans companyies explicant un conte, però com que durarà 15 minuts aquell conte, potser amb aquell públic potencial ja se'ls fa avorrit, perquè ara tenen una màquina que tot és 10 segons, i al cap de 10 segons una altra cosa, un altre input, un altre input, un altre input. Jo crec que l'autèntica batalla que té la cultura és com contrarresta aquesta nova manera de fer d'alguna manera cultura, també, que segurament també ho és, eh? Segurament també ho és, però com la qualifiquem, com la posem i com intentem que no sigui una eina de manipulació de masses, que ho podria ser, que l'altre no ho és, l'altre precisament. Que això també respondria abans a el que dèiem abans, quan inclús he dit allò de l'intent de les institucions d'intentar coordinar i ser ells els que gestionessin la cultura popular i se'ls escapava i que i deixa inclús de fer-se, quan algú se sent manipulat, llavors no hi entra, no? O sigui, es desencanta i desapareix d'allà, en cas, perquè ja sent que està manipulat o està manipulat del tot i no se n'adona i es deixa manipular. Com evitarem tot això? Complicat. Complicat, crec que és el gran repte que tenim. Per mi seria aquest, el hàndicap que tenim ara, i jo tinc una filla de 13 anys, estic molt content amb la meva filla perquè és una gran devoradora de llibres, però devoradora, que pot dir que es llegeix tres llibres en una setmana, cosa que no havia fet mai a la vida, novel·les senceres, i a més entra en un xat d'aquells de lectors, però en canvi es passa hores també al TikTok. Però hores, i no he aconseguit treure-la d'allà i muntar aquelles històries de... Però per sort també després se'n va fer teatre musical, del qual la seva mare, que era ballarina d'esbar d'ensaire, li va ensenyar la dansa tradicional i també la manté, també vol fer aquestes hores de teatre. I com que el seu pare ve del món del teatre, fa teatre musical per no desvincular-se del teatre i li encanta, i dius, ostres, que bé, no?, en aquest sentit. Però quants d'aquests nanos no tenen aquesta oportunitat de fer aquestes altres activitats i es passen les hores, perquè ella, et garanteixo que se n'hi passa moltíssimes, enganxada amb aquest aparell, no? Que jo ja he donat la... O sigui, no he intentat mai ja prohibir-li, perquè penso que si vas a prohibir-ho, el que aconseguiràs és l'efecte contrari, més consum. I el que he notat és que... s'ha produït l'efecte contrari al no haver-hi la prohibició, que ella mateixa sugestiona i després se'n va a consumir la lectura. També haig de dir que vaig cedir amb la lectura comprant un llibre electrònic, que al principi era molt reaci,
però estic molt content perquè realment un llibre electrònic és una revolució dintre de les noves tecnologies. Jo no ho coneixia i per la gent que tenim problemes de vista s'ha de posar les lletres a la mida que tu vulguis, amb aquella llumeta que fa i d'això, tornes a connectar amb la lectura, cosa que a mi em costava, eh? I això ho he descobert amb aquest llibre electrònic que li vam regalar a la meva filla. Eh? I a més també cultura, per sort, una mica més econòmica, perquè al no haver-hi el paper et costa més barat el fet de comprar el llibre i tot això, però estàs també pagant el fet de... O sigui que també estàs fent la cultura de tenir, de fer una mica d'esforç per consumir aquella cultura, no? Per tant, pagar-la igualment. No sé si t'he contestat, però... Sí? Sí, penso que sí, Jordi, moltes gràcies. Sabem que a Barcelona, bueno, a Puig-reig és molt tard, però tenim les dues preguntes del segon torn. Tornem cap a Argentina, Mercè. Ara sí, pregunta la Mercè Portera de Paraná, Entre Ríos, Argentina, Jordi. Abans era per la de Mendoza. Jo volia saber quina salut gaudeix el teatre de carrer. Bona pregunta, també. Bona pregunta. Aviam, el teatre de carrer, després del franquisme, va ser l'eina, va ser l'explosió al carrer. Gràcies a grans companyies de carrer. Mira, ara us explicaré una cosa que no l'he explicada en el currículum. Sí que la tenia apuntada, però moltes vegades quan diuen fes un currículum molt més reduït, perquè si no seria llarguíssim, jo vaig començar amb els comediants. Els hi vaig anar a demanar aviam si m'ensenyarien a anar en xanques, a Canet. Era molt joveneta, llavors, amb 14 anys, i m'escapava de casa meva de nit per anar a actuar amb ells, sense que ho sapiguessin. Casa meva es pensaven que estava dormint i m'havia anat amb ells a fer cercaviles. I en aquella època els músics de comedians que feien un espectacle que es deia El rei tot i el primer tocat de l'ala, que és el primer espectacle que vaig sortir amb ells, els músics eren la Dharma, la companyia elèctrica Dharma, que després va ser famosíssima. Els germans Fortuny tocaven amb ells. O sigui que alguns ja tenim una edat i una història al darrere, saps? Comedians, la Fura dels Baus, Fura dels Baus, que van ser transgressors d'aquí, també de la comarca del Bages, a Mollà, van néixer. La Fura dels Baus també hi vaig anar a fer un parell de cercaviles amb ells quan ja estava comediant. I el seu tipus de teatre a mi em sorprenia, però pensava, ostres, que bonic, i aquí connecto amb el que dèiem abans de les llibertats absolutes que semblava que hi havia en aquest país. Perquè la llibertat d'expressió d'aquells anys, el que feia la Fura dels Baus, segurament ara els tanquen a la presó si ho fan. Jo recordo anar al poble de Bagà, en ple cor del Berguedà, i es van posar-se a orinar al mig de l'espectacle amb una estàtua que és l'emblema de la ciutat de Bagà. I pensava, ostres, sí, per ells això és teatre. Però bueno, em sorprenia... però eren transgressors, molt, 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 molt. Moltes vegades he pensat, si ara ho fessin, no sé què passaria. No sé si ara els hi acceptarien, més de 40 anys més tard. Amb la Fura dels Baus també tinc de dir que l'any 92 vaig treballar amb ells en el Mar Olímpic. Jo era una de les arpies que atacava el vaixell a la inauguració dels Jocs Olímpics. I et garanteixo que és el bolo, l'actuació de la teva vida. Perquè en aquell moment saps que d'això... Doncs, quan, si veieu mai les imatges, i veieu uns xanquers amb unes ales que atacaven el vaixell, que eren les arpies, una d'aquelles arpies era jo, no? Allà. Allò és únic. I ser seleccionat per la Fura per fer aquella feina, dels únics 30 actors professionals que hi havia, perquè tot el que més eren voluntaris, la gent que feia de mar i tot això era voluntariat, va ser increïble. Això era teatre de carrer, que després sorgís la Cubana, sorgim nosaltres, els Gorky Magog, els Carantamaul, els Tracamundana, els d'això. El teatre de carrer va viure una salut absolutament increïble que va donar peu a tornar a sortir tots aquests grups de cultura popular que estaven adormits a dintre de les entitats a llançar-se al carrer. I es comencen a construir gegants a cada ciutat, a cada això. O sigui, que va donar una empenta
a la cultura popular de base, increïble, el teatre de carrer. Però ara, amb la crisi del 2008, el teatre de carrer va quedar substituït al 100% precisament per aquesta cultura popular, per aquests grups de cultura popular que havien sorgit als anys 80, de gent no professional. I, per tant, eclosionen els grups professionals. S'entén que passi això perquè l'economia no et permet poder pagar grups al carrer que no hi hagi un retorn econòmic, com que degut a la crisi, i això provoca la mort de diferents companyies de teatre o la reinvenció. I aquells anys és quan he explicat abans que jo precisament em vaig reinventar. De passar de ser membre i actuant d'una companyia de teatre de carrer a passar-me a ser creador de festes temàtiques, organitzador, per aportar la meva experiència de voltar pel món en moure gent i fer festes com aquestes de la recreació històrica. És una altra manera de continuar fent l'ofici de comediant, l'ofici de teatre de carrer, en un altre àmbit i donar l'experiència del que és el carrer. Perquè una gran diferència entre el teatre de carrer i el teatre a la italiana, que això sempre ho he explicat també, la gran diferència, però diferència abismal, que això és el que ens diferencia el comediant de carrer amb el comediant o amb l'actor de teatre, és que quan tu vas al teatre vas predisposat a veure aquella obra de teatre. I, en canvi, al carrer hi ha un percentatge de gent molt gran del públic que trobaràs que ells mateixos es troben amb el teatre, que potser aquell dia no sabien que de cop es trobarien aquell grup, que de cop estan transgredint el seu espai. I, per tant, has de comptar amb la reacció d'aquelles persones. Aquesta experiència et dona una empatia cap a sortir i cap a estar amb la gent entenent tot tipus de reaccions. Des del que connecta moltíssim perquè allò l'enamora i el d'això, o des del que s'enfada molt perquè li és transgredit en aquell moment. Potser tenia un gran problema. Jo, com a anècdota, puc explicar una cosa que a mi em va passar i aquell dia em volia fondre. Perquè de cop em poso a cridar festa al mig d'un carrer i estava davant d'una casa que estava envetllant un mort. I em vaig quedar que dius, oh, què he fet, no? Però te n'adones al moment. No t'ho van tenir en compte perquè se'n van adonar, no?, que havia sigut, ostres, estan fent teatre i han anat a coincidir davant de la finestra oberta on tenim el mort vetllant-lo. Són circumstàncies que t'hi trobes i que llavors has de saber trempejar-les. És una experiència de vida, eh? La vida de comediant us garanteixo que a mi m'ha servit moltíssim. Ah, i el món del teatre, no sol el de carrer, el món del teatre en general, és un món de tímids. Jo em considero una persona extremadament tímida. I molta gent no s'ho creu, però jo era incapaç d'anar a trucar un timbre perquè m'obrissin. I abans, quan m'enviaven a tocar un timbre, doncs anava a comprar abans un ram de flors i així se'm presentava a la casa amb un ram de flors i em deien, aquest noi és molt simpàtic. I jo pensava, és que si no vinc amb el ram de flors no m'atreveixo. O sigui, són aquestes coses. I això et dona peu a... I aquell mal de panxa que tens sempre abans de sortir, això no m'ha variat mai, i el continuo tenint. I sabeu quan el vaig tenir, el mal de panxa? Ara, el diumenge, amb l'assemblea de representants, hi havia una veueta interior a mi que em deien que jo segurament sortiria, perquè notava que la gent em votaria, no ho sé. Estava tranquil. I, de fet, vaig estar molt tranquil durant tota la campanya i no tenia gens de nervis. Però quan vaig veure que gairebé doblava amb el segon a nivell de la comarca, em va pujar tanta responsabilitat que de seguida em va tornar a venir aquell atac de mal de panxa que només tinc abans de sortir en escena. Com dient, que fort el que ha passat avui, el que esperen la gent de tu i ara el que has de respondre per tot això. Impressionant, impressionant. Molt similar
el que em passa sempre abans de sortir en escena. M'he confessat molt avui amb vosaltres, eh? Això no ho sol explicar moltes vegades. Perquè estàs a casa teva, estàs en confiança. Sí. Moltes gràcies, Jordi. I l'última pregunta, o repregunta en aquest cas, anem cap a la Catalunya Nord. Patrick? Sí, algunes preguntes que seré breu. La primera, un element essencial de la cultura és la llengua. Creus que és una llàstima que, per aprendre correctament el català, calgui anar a la regió de Girona, a Catalunya Central, a l'Alt Pirineu, quan, al contrari, hauria de ser Barcelona, ciutat i regió metropolitana, el cotxe principal de la llengua catalana, el fil conductor de la llengua catalana, el model de la llengua catalana. I després, una segona pregunta. Quin mitjà és, segons tu, el millor per a la difusió de la cultura? La premsa escrita, sigui de paper o d'internet, la ràdio o la tele? I després, més que una pregunta, una anècdota sobre l'estil de la timidesa. Jo soc de fa força jove, tímid, que ho he heredat de la meva mare, i sempre se m'ha dit, per treure aquesta timidesa, fes teatre. I els moments en els quals quan em sento més feliç, més alliberat, és quan participo en reunions físiques o virtuals, o quan faig intervencions públiques o discursos públics en alguns pictics o actes. Necessitaria que el que has explicat ho sé de primera mà i crec que és una molt bona definició, que crec que el teatre, la comèdia, la cultura és una manera d'alliberar-se d'una espècie de timidesa o de no confiança, de manca de confiança que algú pot tenir. Molt bé. Ostres, feu preguntes interessantíssimes, eh? Aviam, la primera. La primera era si crec que la cultura i la, sobretot per la difusió de la llengua catalana hauria d'estar a l'àrea metropolitana, en els barris, i tant que sí. Si veus que és una llàstima que per aprendre correctament el català calgui anar fora de Barcelona, que calgui anar a Girona, a la Pirineu, a la Catalunya. Sí. És una llàstima. I per això he recordat aquella tasca que fèiem amb aquella associació, amb la Fundació La Roda, d'actuar en els barris, perquè el que volia contrarrestar és tot això que dius. Perquè si no aquesta gent... és que no sols amb la cultura catalana, sinó amb qualsevol tipus de cultura no tenien cap tipus de contacte. I la creació d'aquells guetos que hem parlat. És primordial portar aquest tipus de cultura als barris i evidentment cultura en català, perquè aquests nanos després utilitzin aquesta llengua amb normalitat absoluta. Ja no dic quotidianament, perquè potser les famílies algunes els costarà més o menys, però sí que no els costi en absolut utilitzar el català i entendre'l perfectament. I això està en absoluta regressió al no haver-hi tot aquest tipus d'activitats. Sí, no, la gent no s'hauria de desplaçar a la Catalunya interior o a l'Alt Pirineu, ho has definit molt bé, per connectar amb la llengua catalana, sinó... hem de tornar a portar tota la llengua als barris de les grans ciutats. Badalona, Barcelona, Hospitalet, Cornellà, Sant Boi, Esplugues, Sant Cugat, etc. Aquí, i barris també de la ciutat de Girona, que coneixem, barris a la ciutat de Lleida, com el barri de Cap Pont o el barri de Jesús i Josep, de Sant Pere i Sant Pau a Tarragona, etcètera. A la ciutat de Reus, a totes aquestes perifèries, és imprescindible. I ja veus que en conec moltíssims perquè ens hi hem mogut moltíssim fent aquest tipus d'espectacles durant aquests 40 anys que,
que hi havia els mitjans per poder arribar en aquests barris per poder portar aquests espectacles de qualitat d'àmbit familiar, no? Això ho hem de recuperar d'alguna manera, que és la tasca que va en paral·lel amb la immersió lingüística que estan fent les escoles. I si no ens n'adonem d'això, si no ens n'adonem i aquí estem picant pedra i anant a les institucions i dient us n'adoneu de la tasca increïble que feia abans, ara tota aquesta regressió que esteu notant també és molt degut a que després de l'escola no hi ha una prolongació a través d'aquesta immersió cultural que estàvem fent. Quan aquesta immersió cultural ha deixat de fer-se, es deixa de parlar el català massivament i, per tant, perd molta connexió amb la societat. Aquesta seria la primera. L'altra, quin mitjà penso? Jo crec que encara actualment estem en la cultura de la televisió. Estem en un món enganyós perquè les xarxes socials potser són un 12 o un 13% màxim la gent que les utilitzem habitualment. En canvi, un canal de televisió a hores de màxima audiència ho veu absolutament tothom. Fixeu-vos, la gent que es vol informar, l'èxit que té TV3. Mireu, aprofito per dir que Vox ha comprat un canal de televisió i s'estrenarà al desembre, que serà la sèptima, a l'estil de la Fox News, o sigui, notícies en plan espectacle. Imagineu-vos el que us deia, eh? Aquí, responent una mica al Patri, ho convertiran en una espècie d'espectacle per transmetre els missatges que els interessaran. Això, si no ho contrarrestem també des d'una visió més de país nostre, amb hores de màxima audiència, imagineu-vos el mal que ens pot arribar a fer una cadena d'aquestes característiques. I ells saben perfectament que encara és el mitjà que arriba més gent, perquè molta gent està acostumada encara amb aquests mitjans. Un altre exemple l'he vist, i suposo que vosaltres ho heu notat, bueno, no sé si ho heu notat tant, la Rosario segur que sí, en les eleccions ara a l'Assemblea de Representants. La gent ha tingut molts problemes per poder votar, no sabien ni com agafar l'aplicació, i sort hi ha hagut de l'ANC, assemblees locals per aquí a Catalunya, que han obert locals i han deixat venir gent a ensenyar-los com poder votar. O sigui que encara viuen bastant amb aquest analfabetisme informàtic, que encara hi som. Per tant, el mitjà televisiu, per mi, és el més important. Tot i que la ràdio pot fer molta feina també, però la ràdio la veig més com una eina molt més informativa. I, en canvi, la televisió és un mitjà que arriba absolutament a tothom. Però per arribar a tothom ha de tenir un discurs important, també. O sigui que el producte cultural que s'ofereixi ha de tenir un ingredient important d'espectacle. El Polònia, per exemple, això ho ha aconseguit. És un exemple claríssim de que productes culturals potents i ben fets poden tenir un discurs importantíssim. I la darrera, quina era? Ja no me'n recordo, Patrick. Era més aviat l'anècdota que explicaves sobre la timidesa del teatre. Ah, sí. Que t'explicava allò que em passava, que per treure la meva timidesa, després m'explicava, fes teatre, i que jo, personalment, en els moments en els quals em sento més feliç, més alliberat, és quan o participo en reunions, presencials o virtuals, o quan faig intervencions al públic, discursos al públic, perquè tinc com una espècie de presa de confiança que en un altre àmbit potser no tindria. És exactament això, ho has dit perfectament. I si a més fas algun tipus de curs de teatre en el qual hi ha jocs de desinhibició, llavors els utilitzes sense donar-te'n quan et trobis davant d'aquestes situacions, que no és res més que la por escènica, el que et provoca és aquesta valentia i després ho afrontes i ets capaç de fer aquesta gran conferència en públic quan dius, bueno, és que ara ja hi soc, ara no puc escapar, no puc dir que no, ara m'està esperant tothom que expliqui alguna cosa, per tant, et deixes anar.
El teatre és una eina meravellosa, de veritat. Creieu-me que tothom la necessitaria, tothom. Moltes gràcies, Jordi. Arribem al final. No volia utilitzar la meva funció de moderador per fer una pregunta, però tu has tret el tema del Consell per la República. Quina valoració fas dels resultats de les eleccions d'aquest cap de setmana i quines perspectives veus de la teva participació a l'Assemblea de Representants, per la qual et felicitem i ens sentim molt contents d'haver-te tingut també amb el debat de candidats i candidates. Molt bé, doncs la meva valoració és que el que preveiem que de la urna de l'Assemblea de Representants en àmbit local sortiria molta gent de l'activisme, és majoritari, per tant, això és molt bo, és una gran notícia d'aquests 80 càrrecs. L'altra gran notícia és que hi hagi un 70% de dones, que no ha hagut de fer aquell exercici de paritat només en un cas, això encara és més excel·lent, vol dir la gran preparació de les dones i que, com hem dit sempre, la república la construirem i serà la república de les dones, és que n'estic convençudíssim, i que aquest activisme que ara entra al Consell per la República sigui realment una eina de, com un Parlament real a l'exili per construir aquesta república. Per tant, que d'allà la feina que exercim sigui la pressió per construir la república catalana, sigui com sigui. Jo seré el primer gran defensor de que, evidentment, i més veient els resultats espectaculars que va treure de votacions el Carles Puigdemont, ha de ser la persona que se l'ha d'anomenar com a cap del govern, però no de forma gratuïta. Per tant, ell, quan nomeni el seu govern, la feina d'aquest Parlament, d'aquesta Assemblea de Representants, serà fiscalitzar també aquest govern perquè realment planti cara i vagi a totes per implementar la república. Crec que s'obren temps molt bons i que tota aquesta gent que ha sigut escèptica i que recordo que també van ser creadors del Consell per la República i que curiosament se n'ha apartat sols, no sabem ben bé per què, vegin que és una eina eficaç, que és el poble el que està marcant les directrius, que no hi ha quotes de partit, sinó que hi haurà ganes de fer república. Per tant, grans perspectives, però molta, molta feina. I potser molta, molta repressió, també. Moltíssimes gràcies, Jordi Bessarrodona. Cristian, acomiadem el programa? Acomiadem-lo. Ha estat extraordinari avui. Això és per emmarcar, per guardar. Molt, molt important. Moltíssimes gràcies, Jordi. Doncs bé, doncs, res més que cultura popular amb el toc de castellers. Que macos, molt bé. Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Casal Català de Guayaquil.